Bueno, avui us porto una cosa que tots estàvem esperant. I és que per fi podem fer presentacions superguais i superràpid amb intel·ligència artificial. O sigui, presentacions millors que les que faríem nosaltres amb PowerPoint. O potser no millors, però almenys qualitat, temps dedicat, no té res a veure. Llavors, us porto una eina, que ens encantarà a tots a partir d'ara. I és que, qui vol dedicar temps a fer PowerPoints? Aquest és un rotllo. Al final, volem dedicar temps a altres coses. I en tot cas, si hi ha una diapo que fa molta il·lusió que aparegui, doncs la introdueixes i la fas de manera natural. Però no volem estar obligats i ser esclaus de PowerPoint, oi? Doncs mira, us porto una eina que es diu gamma.app. I llavors comparteixo pantalla. Mireu, aquesta és la pàgina principal. Aniríem a registrar-nos, però jo ja m'he registrat. Vale? I aquí podríem donar-li això, a crear nou projecte. I què tenim? Tenim tres opcions. Val? Ens pot crear un document, una pàgina web o una presentació a partir de enganxar text, generar a partir d'un prompt, és a dir, vull que em facis una presentació sobre la intel·ligència artificial a l'educació. Val? I llavors et genera la presentació. O pots importar un arxiu o adjuntar un link, un URL. Llavors, jo què he fet? Doncs li he donat a generar, i aquí et demana si vols fer una presentació, una pàgina web o un document, que també per generar dossiers va molt bé. Jo li diré que em faci, val? I ara li donaré a generar una presentació. I li he dit que m'ha de fer 8 targetes, és a dir, 8 diapos. Ai, m'he equivocat. Vale, en català, 8 targetes. Val? I em diu que em consumeix 88 tokens. I les imatges, no vull que me les generi en via, perquè sé que aquestes coses tan tècniques no me les faré bé amb IA. Llavors li dic que me les busqui a internet. Perquè clar, internet està ple d'esquemes de vàlvules, diferents tipus de vàlvules, catàlegs de vàlvules, amb 1000 tipus de vàlvules, doncs que m'ho busqui a internet. I quantitat de text li podem dir breve, medio o detallado. Nosaltres li diem medio. I veieu, ja comença a generar i mira que bé ho fa. O sigui, el disseny del PowerPoint és una passada. Quant de temps trigaríem nosaltres a fer aquest triangle, Un montón. En canvi, ell ho fa ja, o ella, ho fa així, directament. Manteniment i consideracions de seguretat, una passada, I mireu, vàlvules de seient, un món de control, i ens fica les fotos d'internet i ens genera una presentació d'una manera superràpida. Aquí tinc una altra que havia fet de la vàlvula de bola, que crec que ha sortit millor que aquesta que acabem de fer de la vàlvula de seient. Diu, aquesta presentació explora el funcionament, avantatges, aplicacions i aspectes claus de les vàlvules de bola, centrant-se especialment en l'ús en la indústria química. Introducció a les vàlvules de bola. Bla, bla, bla. Veieu? Me maten. Això és una passada. Aquesta presentació està superxula. Resistència a la corrosió. És igual, que ja ho veieu, no? Que és, obviamente, una passada. Bueno. Llavors, anem a crear un altre projecte a partir d'un arxiu, aquesta vegada.
Ja ens diu que pot ser PowerPoint, documents de Word o PDFs. Llavors jo li adjunto aquest document que va de vàlvules i bombes. I vull que em generi un altre document. Li diem aquí que les imatges les busqui a internet, que el format sigui en document, que aquí ho podríem tornar a canviar. Li diem DIN A4 i a instruccions addicionals li diem que augmenti la quantitat d'informació sobre vàlvules i la quantitat de suport visual. Posa exemples d'aplicacions industrials. I ara em demana que triï un tema. Anem a donar-li a tema aleatori. Ai, però aquest no m'agrada. Jo vull algo simple. Així. Que viene. Veiem com ara ens està generant el document. Mare meva, quina passada, Necessitem llicències d'això ja, perquè sigui il·limitat. O sigui, la quantitat de temps que ens estalviem de fer PowerPoints i documents en general és una passada. Jo realment avui estic flipant. Llavors ens ha generat aquest document. Primer un títol, o sigui una portada, i després tot un text. O sigui, tot un document. A partir de l'altre document que li hem donat. I ara podem arrossegar això i dir-li que ens generi una imatge amb IA. Per exemple, això. Ja ens va bé. A veure què ens genera, perquè jo no estic gaire convençut de la generació. Veus? Bueno, és una mica infantil. Però bueno, així per decorar està bé. Però ara anem a dir-li aquí que ens fiqui una imatge a internet. Trobaríem diferents diagrames i ja està, val? La veritat és que jo ho veig superinteressant. Sobretot, el tema de les presentacions. És que anem a tornar a veure aquesta presentació, O sigui, que passada! Quant de temps trigaríem nosaltres a fer aquesta presentació? Una hora? Tenint en compte que tinguéssim tota la informació. Ell ha trigat menys segons. I amb aquesta igual. Llavors podríem anar a Home i aquí tindríem tots els projectes que hem fet. Bueno. És un vídeo curt però intenso, perquè això és una revolució. És que ja està. Ja la feina de preparar material està feta. Bueno, doncs m'escriviu en els comentaris què us sembla i doneu-li like i subscriviu-vos ja en aquest canal, que us porto sempre la crem de la crem de les coses de la IA. O no? Vinga, adeu.